Tira. Molt bé. Papa, vull aigua. Què? Vols què? Aigua? Sí. Aigua? Sí. Aigua. Per un moment m'he imaginat que estaves a l'aigua i que saltaves de les roques al riu. I no fa pas tant temps, quan venia aquí amb el meu pare i ens banyàvem aquí al riu. De veritat, pare? I tant. Sí, no era com ara que tenim l'aigua restringida només per beure. Inclús recordo que amb el meu pare ens estiràvem a la vora del riu a prendre el sol. Ho donaria tot per beure aquella aigua. En aquesta no m'hi ficaria mai.